Les coses pel seu nom. Som País Valencià. A principis del segle XX ja ens vam adonar que totes les coses que ens identifiquen necessitaven un nom per al nostre poble que estiguera a la seva alçada, i recuperar el Regne de València semblava bastant anacrònic. Es va decidir aleshores emprar País Valencià, un nom històric que representava l'anhel de seguir sent i sentir-nos valencianes i valencians com un tret distintiu i únic. En la Segona República Espanyola, el terme País Valencià l'usaven organitzacions i mitjans de tota classe i signe polític, però més tard arribaria la dictadura que ens va silenciar i va matar qualsevol llibertat. Afortunadament, amb la mort de Franco, l'esperit seguia viu i desenes de milers de valencianes i valencians reclamaren als carrers el restabliment de l'autogovern. En aquest moment, el nom País Valencià era usat per tota la ciutadania, els mitjans i les organitzacions que volien una ruptura amb la dictadura. De fet, aquell Consell Preautonòmic tenia el nom de Consell del País Valencià. I en 1981, en l'Estatut d'Autonomia que acordaren totes les forces polítiques valencianes, tant d'esquerres com de dretes, es fixava País Valencià com a nom oficial. Però el nostre nom va arribar a Madrid. I en el debat al Congrés, el nom País Valencià va ser eliminat i substituït per Comunitat Valenciana, que es va inventar allà mateix. Així ens van arrabassar el nostre nom, carregant-se tot un procés de cohesió social sense possibilitat de decidir una cosa tan bàsica com és el nostre nom. Per això som tanta gent que seguim utilitzant el terme País Valencià, per fer valdre el que som, el que fem, on vivim i el que sentim. Llarga vida al País Valencià!